Sí, hi ha un barri de Barcelona que simbolitza l'arribada d'immigració de procedència més diversa i variada. Aquest és el Raval. Doncs ara sabrem una cosa que va passar ahir al vespre al Raval. Nens i nenes que formen part de les corals escolars del barri van tenir l'oportunitat d'actuar a l'escenari més solemne i amb més solera de la ciutat, el del Gran Teatre del Liceu. Ahir al Liceu no van sonar ni Verdi, ni Mozart, ni Tchaikovsky, però estava ple a vessar. 17 corals d'escoles i instituts de Ciutat Vella van fer una gran trobada on van cantar peces populars, bandes sonores de pel·lícules i fins i tot la música de discoteca de Gloria Gaynor. Una bona estona abans s'havien concentrat els 600 nens en una sala. No escalfaven les veus ni repassaven la lletra. La feina era més aviat mantenir el silenci. Em poso nerviosa, una mica, i quan veig els meus amics mirant-me, pues, em poso més nerviosa. M'agrada molt actuar en llocs i fer concerts amb els meus companys. Al principi una mica nerviosa, però quan començo a cantar ja no. Mai havia estat dins i ara que estic m'agrada molt gran i molt xulo. Ara sí, un petit treball de respiració per treure-hi més partit a la veu i tots cap a l'escenari. Les famílies ja esperaven per aplaudir de valent els cantaires. He vingut perquè les meves filles estan actuant. És la segona vegada que vinc aquí i venir al Liceu és com, no sé, és un lux, no? I em fa molta il·lusió. I el colofó de la festa ha sigut la rumba de Barcelona, de Gato Pérez. L'èxit de l'actuació estava assegurat. Les 2.000 localitats del Gran Teatre del Liceu estaven plenes de familiars i ha estat una gran experiència per les famílies, pels nens cantaires i també pel barri, perquè un teatre líric de primer nivell com és el Liceu s'ha obert a tot el districte de Ciutat Vella. Víctor Prats, TV3, Barcelona.